Hola, em dic Vinyet, soc joguinòloga de la botiga Abacus de Vilanova i avui jugarem a Aprox. Aprox és un party game que és bastant nou, és de Magic Box, és un joc molt divertit en el qual si us agrada el timeline, us agraden jocs com l'Smart 10, com el Trivial, és un joc ple de curiositats en el qual no deixaràs de riure i t'ho passaràs molt bé. Aprox es compon d'unes 200 cartes. Cada carta porta una definició i darrere un número. Els números van de l'1 al 100. En aquest cas et pregunta, és anys que va viure Tutankamon. En aquest cas són 19, per exemple. Percentatge de suecs amb els ulls blaus. Doncs en aquest cas són un 76%. Com juguem al joc de l'Aprox? Primer de tot hi ha unes cartes de repte, que són aquestes, en les quals s'han de barrejar i deixar 2 a la capsa. Per tant, jugaríem amb 8 cartes de repte. Després les explicarem. Per començar a jugar, reparteixen 4 cartes de dades a cada jugador. Aleshores, guanya la partida, l'objectiu del joc és aconseguir més punts de victòria que la resta. Cada punt de victòria és una de les cartes. Per tant, quantes més cartes guanyi a cada ronda, al final de tota la partida les comptaré i tindré més punts que la resta, per tant guanyaré la partida. I hi ha 8 rondes, que són les 8 cartes que hem agafat de reptes. Comencem pel primer repte. Aquest és la carta més baixa. En aquest cas, cada jugador ha de revisar les seves cartes i col·locar davant seu la carta que cregui que té el número més baix. En aquest cas, ara que tothom ha triat una de les seves cartes, es giren. S'han de llegir primer i es giren, En aquest cas, aquest jugador ha decidit que estats dels Estats Units amb un municipi que s'anomeni Springfield. Doncs en aquest cas són 34. En aquest cas és número de zones horàries a Rússia, són 11, anys que va regnar Cleopatra, que són 21, i en aquest cas metalls de la taula periòdica, que són 84. Aquest s'ha passat de llarga. Per tant, en aquest cas guanyaria aquest jugador, que és 11, que és el número de zones horàries de Rússia. Per tant, aquesta carta se la quedaria a mode de victòria i la resta descarten les seves cartes. Per la següent ronda es tornen a repartir per a que tothom tingui 4 cartes i aixequem una altra carta de repte. Les cartes de repte hi ha 10 diferents. En aquest cas ha sortit la carta més baixa, ara seria aquesta. De més gran a més petita, d'ordenar les teves cartes, del número més gran al més petit. Seria 7, en aquest cas, 60, 63, i aquí amb l'edat que Einstein va guanyar el Premi Nobel de Física són 40. Per tant, en aquesta ronda jo em quedaria aquestes 3 cartes a mode de punts de victòria, que serien 3 punts al final de la partida. Aquesta es descarta, i així la resta de jugadors. Després tenim de 50 cap a baix, o sigui, has de col·locar al centre les cartes que creguis que són de 50 o inferiors. El problema és que si col·loques vàries i una t'equivoques, les perds totes. Després tens aquesta, que és límit 100. La suma de totes les cartes que col·loquis davant no ha de superar a 100. Si et passes de 100, perds totes les cartes. Per això està bé arriscar-se, perquè al final pots guanyar més punts de victòria, però a la vegada ho pots perdre tot. Aquesta seria igual que l'altra, de menor a major. I aquesta seria igual que la primera que hem fet, que és la carta més alta, doncs aquesta seria la carta més baixa. Tots posem al mig la carta que pensem que és la més baixa i el que sigui veritat es queda aquella carta i la resta perden totes les cartes. I per últim tenim la carta de 50 o superior. Ha de ser un número superior a 50.